ha espais que són molt més que un museu, espais que expliquen qui som i d'on venim. A la Seu d'Urgell, l'Espai Armengol és la porta d'entrada a la història, la cultura i els sabors del Pirineu. Un museu viu on podràs endinsar-te en el passat medieval de la ciutat, descobrir la cultura del formatge i gaudir d'exposicions que donen veu al present. L'Espai Armengol és també un punt de trobada amb visites guiades, tallers escolars, casals, tasts de formatge i activitats que connecten cultura, natura i comunitat. Un espai adaptat, accessible i pensat perquè tothom en pugui gaudir. Formen part de la Carta Europea de Turisme Sostenible, al costat del Parc Natural de l'Alt Pirineu i també amb el Parc Natural del Cadí-Moixeró. Espai Armengol, la nostra història, el teu museu.